estic encantadíssim per aquest llibre, perquè ara que vaig a Portland, sempre que vulgui... Bueno, hi ha vídeos, hi ha de tot, però sempre tindrà un referent com un llibre de poder viure tot el que has viscut quan eres un nen, dels inicis de la joventut, de la Copa del Rei, i després tot el que ha anat passant, per mi és un honor poder presentar aquest llibre també a la gent que com ells sempre volen saber més que el Rudi dintre la pista, i volen saber el Rudi com era fora de la pista, de la gent dels meus companys, de la meva família, i crec que això per la gent que m'ha seguit durant molts anys és positiu, perquè sabran més coses del Rudi Fernández, no? I jo només puc dir que estic superagraït, agraït per haver pensat en mi, perquè podien haver pensat en altra gent o podien haver fet, com heu dit, un llibre sobretot enfocat en la joventut, però ho han fet per mi i la veritat és que jo només dic gràcies. Jo he llegit una part del llibre, però me l'espero per Portland. La penso traduir perquè la puguin llegir a Portland i poder, com heu dit vosaltres, fer un segon llibre amb l'experiència de la NBA i començant per Mate de Howard, que la veritat és que ja es parla molt d'aquest Mate.